Bé, doncs, bon dia, operador digital de l'Estenedor. Avui estic contenta de xerrar amb la Carlota, dissenyadora de la marca La Pugna. Ella va estar edicions enrere del nostre projecte de l'Estenedor i avui doncs, ens explicarà com està evolucionant la seva marca. Què tal, com estàs i com estàs vivint una miqueta aquesta situació? Hola, Sheila. Jo estic bastant bé, no em puc queixar, la veritat. Sí que la situació, com a la majoria de gent, em va agafar una mica desprevinguda. Tot i això, tampoc vaig tenir molt canvi a la meva rutina a l'hora de portar el projecte, perquè treballo a casa. Llavors, també, al final, qualsevol projecte artístic, i més quan estàs començant i és petit, també vius molt des de la incertesa, no? I, per tant, tampoc vaig viure-ho a nivell laboral malament. Sí que potser a altres nivells, no? Pues sí que impacta, impotència, però dintre de tot no em queixo. Estàs treballant ara mateix amb la marca exclusivament o estàs combinant una altra feina? No, ara exclusivament estic treballant amb la marca. Sí que abans ho havia combinat amb els tallers de costura a un centre cívic del Sortidor, però ara només amb la marca. Molt bé. Si mirem una miqueta per la xarxa, que estàs molt activa, la teva marca parla d'empoderament de la dona, interacció, mostra vitalitat, potència, caràcter. Podríem dir que vestir la Pugna és pertany a una comunitat amb un estil de vida propi? A veure, la Pugna és un projecte tèxtil que està autogestionat i alhora parteix d'una base feminista, no? Que seria també una part que tot el que és personal és polític i social, no? Llavors, hi ha com una consciència alhora també de valors dins de l'àmbit de tèxtil, no? En el qual, des dels nostres orígens, que ens ha acompanyat la vestimenta, en aquest àmbit hi ha hagut molta opressió, molta abús de poder de classes socials i molta violència, no? Llavors, es vol donar la volta a tot això, es vol transformar a partir d'aquesta base que acabo de dir, i llavors és aquí on jo he trobat una comunitat d'artistes a nivell artístic i cultural, no? Per les reds, que al final cadascú fa el seu projecte, que ja pot ser diferents projectes, no? Però partim d'aquesta base, no? D'una base feminista on també es reivindiquen altres coses a part del que estem fent, que també van lligades. Llavors sí que hi ha un feedback de comunitat tant de les persones que ho consumeixen com les persones que creem. Sí, la veritat és que exteriorment dona aquesta imatge, no? Que realment hi ha un col·lectiu, la Pugna, d'alguna manera, que està present, no? Sobrepassa una miqueta aquest concepte de compra d'aquella marca, sinó que realment es veu una comunitat, no? Sí. Es veu un missatge. Sí. O sigui, hi ha com una filosofia i uns valors al darrere, no? De vegades les marques més convencionals posen pel davant el producte i diguéssim que el missatge és un missatge de màrqueting, no? Va al darrere. Llavors, jo crec que la Pugna neix també d'un missatge i de voler una transformació, no? I llavors al final et trobes que hi ha una comunitat molt potent que també està defensant el mateix que tu i alhora es creen com moltes sinergies i un recolzament mutu que està molt bé. No, genial, superar aquesta línia
Sí. No és fàcil i és maco de veure perquè li dona una personalitat interessant a la marca. Sí. Veig que també he vist, potser que parlaves d'algun tema de sostenibilitat en els teus dissenys. Sí. Explica'ns una mica, és en el part del procés, és en els materials o en la producció de les peces? A veure, jo crec que quan ets un projecte petit, no, és molt difícil ser sostenible al 100%, perquè també actualment en aquesta societat, o sigui, ser sostenible al 100% també té a veure amb la inversió que tu tens, no? Llavors, jo on he apostat la sostenibilitat és en el comerç local, no? Diguéssim que jo no tinc intermediaris, compro aquí a Barcelona, que és on estic, en un comerç local on es produeixen les teles aquí a Catalunya o a nivell d'Espanya i alhora també, o sigui, intento que jo crec en una economia sostenible, no? En què hi hagi un consum responsable. És a dir, jo sóc un projecte petit en el qual la meva filosofia és que una persona es compri una peça meva de tant en quant, entenent que aquella peça és de qualitat i que tindrà una certa durada i no que hi hagi un consum desproporcionat, no? I alhora també fer consciència del tema de reutilitzar, de que no fa falta que tinguem un gran armari, no? I això, i llavors també, per altra banda, sí que intento utilitzar materials que siguin el menys contaminants. El que passa que és un pas que faré més endavant perquè també suposa més inversió i de moment no... I també sostenibilitat de recursos humans, no? Al final, perquè dins del nivell tèxtil, les marques que més coneixem, hi ha molta explotació laboral, no? I de condicions ja al final. Llavors, jo treballo sola, no hi ha intermediaris, però sí que és el que m'agradaria fer el següent pas, no? De tenir ajuda, fer-ho bé. No és fàcil portar la creació de la marca, el disseny, les xarxes, no? No, sí. O sigui, requereix com molta disciplina, no? I al final és això, que sí que hi ha un punt que es fa una mica insostenible, no? Però sé que és temporal. Bueno, tenim l'actitud. Sí, i que al final, no sé, m'agradaria també com treballar amb cooperatives, no? Per exemple, hi ha una cooperativa de transports en bici aquí a Barcelona, no? Que els enviaments que jo pugui tenir aquí a Barcelona, no? Doncs al final contamina menys, no? Pues que es pugui portar en bici. Llavors, no? També crec que amb aquest tipus d'economia sostenible com són les cooperatives, no? D'una forma molt més horitzontal. Molt interessant també, és una altra pota a la que es poden agafar les marques, no? Creus que la gent amb tot el que ha passat també visualitzarà o serà més conscient de que hem de tenir un consum responsable? Personalment, ho dic. Sí, jo crec que sí. Responsable i també local. O sigui, ara veurem als nostres barris, no? que hi ha molts comerços que no podran sostenir això, no? I que, com sempre, acaben guanyant, no? Qui té més diners. Llavors, sí que també ens tornarem més previsors. També tinc una certa desconfiança, no? Perquè quan va haver la crisi, ara la gent torna a les hipoteques, no? Llavors també és una mica, hem après, no m'ha après, jo tinc confiança, però tinc una mica l'interrogant allà, la veritat. Bueno, com tot, suposo. Ara mateix tot és un molt interrogant. Sí.
He vist també que estàs fent venda online per Etsy, treballes a la plataforma Etsy. La recomanaries? Estàs contenta? Creus que és un bon recurs per a les marques emprenedores que potser començar en plataformes d'aquest tipus? Sí, jo crec que per un projecte que acaba de començar com jo en el seu moment, sí que em va servir molt, sobretot per tenir una referència de la informació necessària a l'hora d'exposar el teu producte, no? Llavors, l'Etsy en això t'ajuda molt, què requereixes, no? Et dona molta informació. També s'ha de dir que l'Etsy és una plataforma d'Estats Units que als Estats Units té molta més visualització i molt més rendiment, no? Llavors, el públic que tens és d'allà. I això sí que et dificulta una mica perquè, evidentment, tu has de cobrar l'enviament i llavors, diguéssim, que el teu preu puja, no? I pot costar més a l'hora de fer la compra. Però crec que després jo vaig necessitar com un temps inicial, no? D'estar allà exposada i després em va donar de sí. Sí que és veritat que ara que jo ja tinc el projecte més arrencat, un altre dels següents passos sí que m'agradaria fer-me una web, no? Ja per personalitzar una mica més, no? I crec que l'Etsy a mi ja m'ha rendit com a... Seria un pas previ, no? I un cop funciona, engegar la teva marca amb una web pròpia, no? Sí. Molt bé. Si poguessis demanar alguna cosa que necessita la teva marca o que l'ajudaria a millorar-la, què diries? A veure, jo ara mateix el que demanaria és que algú m'ajudés en la producció, no? Perquè la producció realment m'ocupa molta gran part del temps en tot el que li haig de dedicar a la marca perquè estic sola. Llavors, això seria una conseqüència de que jo em pogués dedicar al contingut, no? Que com he dit abans, és una base bastant gran en aquest projecte, que em pogués dedicar més a la imatge, no? També m'agrada molt col·laborar amb altres artistes, però per això també requereix temps. Llavors, crec que primer demanaria això perquè com a conseqüència jo pogués tenir més temps per això, per contingut i per imatge i per poder crear col·laboracions. És que no és fàcil, eh? Portar normalment amb altres marques que vas parlant i hi ha més gent, no? Portant cada petita part, no? De lo que requereix tota la marca, no? De la marca. Estar sola implica... Clar, és normal també. Sí. Bé, doncs moltes gràcies, Carlota. No sé si vols dir alguna cosa més. No, res, que la gent que estigui començant, que li dedico, li desitjo molts ànims i que després, a mi una que em va servir molt i que algú vaig aprendre també de l'Estenedor, no? És que al final buscar la teva personalitat, no? Que de vegades ens volem comparar amb el que hi ha fora, no? I volem seguir un mateix patró i crec que al final la diferència i la teva pròpia personalitat, perquè al final cada personalitat és única, a mi és el que més em va rendir, no? Quan ho vaig explotar i això, o sigui, des de la meva banda. Molt bé. No sé si li pot servir a algú. Perfecte, aquí queda, per si algú l'escolta s'ho pot agafar, el consell. I res, encantada de parlar amb tu i veure que la marca continua creixent. Et continuarem veient a les xarxes i qualsevol cosa, aquí estem per el que necessitis. Molt bé, moltes gràcies. I una abraçada, que vagi molt bé. Una abraçada.